vespre. Bon vespre. Gràcies. Moltes gràcies. En el nostre públic d'Espletó, molt bon vespre. Si gent de Caseva. Hi ha una vermell avui en el públic nostre. Sí, avui sí, venen molt vermells. Bé, un dijous més, encetam quan són les 10 i 10, un nit de bauxa. En punt, te pensaves tu? Un altre nit de bauxa, com cada setmana. Un altre nit de bauxa, com cada setmana. Però avui jo me trobo, no sé, com molt tranquil·litzada. No hi ha llum en el balcó de Can Trini. I és veritat. Jo pas pena, pas una penada, quedava un minut per començar el programa i jo... No passis bé, no serà nada. No ha deixat siquiar, no l'ha deixada. Això ja s'ha cap passat. Aquest mes no tenia dos ves per pagar-te ja fuita. No ha pagat mai des d'aquí viu, però ja sé on és. I on és? És a un folleró. Un folleró? Ha anat a un folleró perquè en Joan Oliver, el nostre amic Joan Oliver, que molts presenta aquests artesans i tal, jo no sé si ha equivocat de fetge o no, però... On és de Porreres, ell? Sí. O fan el folleró avui, no sé quin sant és avui. Bueno, però tal dia com avui, en Joan diu, hem de fer un folleró. Un poc tard, però farem un folleró. I es veu que la gent de Porreres hi va una setmana després de Foqueteres? No, jo no ho sé, la gent de Porreres, en Joan segur. Perquè m'han demanat de creu per fer un folleró, i hem enviat en Trini i Nana, de corresponsals, quan jo havia de fer la boquimia i carn, i botifarrons i tal i qual. I se mos cremarà? No, per què? En Trini? No, tindrà pilles de sort. Nen, vol que connectem amb ells? Què dius, tu? Sí, en directe, via satèl·lit, com avui en dia. Això està per això, és una passada, no? Nen, com se fa això? No sé, no, connectam amb els nostres enviats especials a l'exterior del nostre plató, que sona un fogueró, pot ser? En la unitat número 525. En què tenim tantes? Sí. Ja, connectant.